Santa Susanna ha acollit aquest cap de setmana la celebració del primer congrés de les ADFs de Catalunya. Més de 400 representants de les agrupacions de defensa forestal de Catalunya han participat aquest cap de setmana al que ha estat el seu primer congrés en 23 anys d'existència. Han debatut sobre el present d'aquestes agrupacions que des del món del voluntariat i l'altruisme treballen en la conservació dels boscos i la prevenció d'incendis. Les principals conclusions passen per incrementar la coordinació entre les diferents agrupacions que hi ha a tot el territori per tal d'augmentar la seguretat i l'eficiència de recursos. El president del Secretariat Nacional de les ADFs, Ramir Lafuente, ha parlat del full de ruta per als propers anys. Les ADFs volen ser més presents en els òrgans de decisió i creació de protocols de seguretat i d'emergència. El full de ruta també reclama més implicació per part de les administracions públiques. Lafuente ha demanat que el govern català millori els sistemes de repartiment d'ajuts entre les ADFs, ja que actualment es fa de manera homogènia, sense tenir en compte les característiques de cada zona. Un compromís que ha acceptat des de Santa Susanna el conseller de Medi Ambient. El que hem de fer és marcar clarament uns paràmetres, discutir-los, posar-nos d'acord i un cop hagin establert aquests paràmetres, poder modificar el tipus de sistema de subvencions. El conseller considera que les ADFs són un moviment, un voluntariat civil consolidat i que en moltes ocasions no veuen prou reconeguda la seva tasca a la societat. Per la seva banda, l'alcalde de Santa Susanna ha lloat la tasca que fan milers de voluntaris per tal de preservar els boscos del país. Per Josep Monreal, les ADFs són els que millor coneixen el territori. Sí, som 23 anys de voluntariat i evidentment això sobta que des d'un ciutadà compromès, voluntari i altruista que dedica el seu temps i tants anys i que no estiguin integrats dintre dels protocols, de taules de treball, de comissions, quan potser són ells els que són els coneixedors del territori. Des de la Diputació de Barcelona s'ha reconegut que calen més recursos econòmics i més inversions per les ADFs. El Congrés, celebrat aquest cap de setmana a Santa Susanna, hi havien representats 694 municipis, que constitueixen el 70% del territori català.